Señorías, intervín para defensar las iniciativas signades por el Grupo Socialista, el Grupo Podemos Podem y Compromís y demanar el seu voto favorable. Aquesta legislatura parlamentaria es va iniciar la seva marcha amb una relliscada. La aprobación de la composición del órgano de gobierno de esta casa únicamente d'homes. Cada grupo ha de asumir la parte alícuota de culpa que le corresponde, si vol, pero la Cámara en el seu conjunt el resultado final. Es va a esmenar en part, menos mal, pero no volem que això torne a pasar. Y per això, de manera inmediata, Compromís, PSOE y Podem presentaren conjuntament una iniciativa parlamentaria que avui es debat, amb l'objectiu declarat de garantir la paritat en la composició tant de la mesa de les Corts com de les seues comissions. Milité en política desde jove y siempre me ha semblat que era un món de homes en el cual les dones ho tenim més difícil perquè se'ns valore. Y como ocurre en la vida laboral, per ocupar llocs de major responsabilitat. Als fets em remet. La majoria dels síndics parlamentaris solen ser homes, mai una dona ha presidit aquestes Corts, tampoc la Generalitat. ¿Cuántos presidentes de grupos parlamentarios conocen el Congreso de los Diputados? ¿Y portaveus? ¿Cuántos dones han presidido el Congreso? De 145, només una. Del PP, efectivamente, del PP. Porque el masclisme no es una cosa de esquerres o de dretes, es dona en totes les ideologies. Una otra cosa son los mecanismos que cada ideología considera oportunos para solventar este problema. El PP sol defensar que cap, també ser. Altres creguem que mentre existisca esta desigualdad y esta discriminación social, les lleis han de corregir-ho, impedir-ho, vellant per la nostra igualtat. De fet, la Llei d'Igualtat 3/2007 va posar els fonaments per a començar a canviar les coses, va generar el debat i va despertar algunes consciències. Però la realitat segueix sent que sense garanties, sense exigències legals expreses, no n'hi ha igualtat. Per això, aquesta tendència a la igualtat de la que parla la llei hauria de ser en molts casos una exigència i no algo potestatiu. I això és precisament la proposta que avui defensem. Un mecanisme concret perquè la igualtat siga real i efectiva i no una tendència potestativa. Una garantia, la necessitat de la qual es va fer patent com dia quan constituirem la mesa de les Corts. I tot això mitjançant una regulació millorable, per descomptat, en la seva tramitació parlamentària, en la qual ens agradaria, per suposat, comptar amb les aportacions de tots els grups de la cambra. Perquè des de Compromís també considerem que aquesta proposta, insistisc, és millorable i així volem introduir també mecanismes de garantia de pluralitat, amb l'objectiu de comptar sempre amb una mesa en la que estiguen representats tots els grups i que aquesta circumstància de pluralitat no siga una anècdota, una cosa que passi a soles en aquesta legislatura, sinó que siga un dret de cada grup parlamentari tindre, com a mínim, un membre en la mesa de les Corts, en l'òrgan de govern d'aquesta cambra. Perquè la democràcia no ha de ser un joc de majories i minories, d'imposicions o de teatres. Ha de ser diàleg, transparència, ha de ser debat, i sobretot acords. En democràcia hem de comptar tots els demòcrates, tant per a opinar com per a dirigir aquesta casa, que és la casa de la ciutadania, la casa del poble valencià. Per contra, el que vàrem patir en l'anterior legislatura, l'anterior mesa, va ser la implementació de la censura, el veto d'iniciatives, acumulant sentències del Tribunal Constitucional
que declaraven la vulneració de drets fonamentals de diputats i diputades una darrere l'altra i els donava absolutament igual, abusant del poder per dictar normes, per expulsar a ciutadans i ciutadanes i danyant profundament la democràcia valenciana. I això tampoc ha d'ocórrer mai més, per la qual cosa hem de posar els mecanismes en una reforma completa del reglament per a impedir aquest tipus de pràctiques. La següent iniciativa acumulada que també defense és la relativa a la recuperació de dues comissions parlamentàries, la d'Igualtat de Gènere i la Comissió de Radio Televisió Valenciana i l'Espai Audiovisual. En la tramitació parlamentària també considerem que aquesta és millorable, incloguent la creació de la Comissió de Drets Humans, que jo crec que aquests dies s'ha fet més patent la seva rellevància, però mai, mai hauria d'haver desaparegut. Perquè l'objectiu és recuperar aquestes comissions parlamentàries, a més de reconèixer la rellevància de les tres matèries a tractar a nivell parlamentari, garantir la immediatesa dels debats i l'especialització dels temes tan rellevants com és la igualtat, com són els drets humans, com és Radio Televisió Valenciana i l'Espai Audiovisual, per a que se debaten en la seva pròpia comissió en la que se succeeixen compareixences i els debats necessaris. La igualtat de gènere, la violència de gènere que patim les dones, la discriminació constant de la que abans estava parlant, ha de ser tractada en la seva pròpia comissió oferint solucions, propostes i, per suposat, respecte a Radio Televisió Valenciana, aquesta ràdio i televisió pública que el PP va a pagar i nosaltres volem que estiga reoberta, volem gaudir d'una ràdio i televisió pública, democràtica, plural, de qualitat i en valencià, quan se puga, quan se puga. Estan molt impacients vostès perquè se reobri a Radio Televisió Valenciana? Sí. Perquè estaven molt impacients per tancar-la, ho varen fer així per lectura única. No sé, no sé. Ara troben que els falta o ho han trobat a faltar en les eleccions, en la campanya. Bé, volem que compte amb una comissió que debata, que reba els representants dels treballadors, els experts del sector i que amb llum i taquígrafs i entre tots i totes puguem recuperar aquest mitjà de comunicació. Però insistís, no el que hi havia ni l'engendre que va voler muntar l'expresident de la Diputació de València ni el fracàs en el que estan convertint la ràdio i televisió pública espanyola, tampoc. Una ràdio i televisió pública de qualitat de la qual els valencians i valencianes se puguem sentir orgullosos i els professionals que treballen en la casa també, on se respecten els drets dels treballadors i treballadores. Que això tampoc ho han fet vostès. En definitiva, com dia, comissions que considerem des del grup socialista, el grup Podem i Compromís necessàries per a que compten en els seus propis debats. I d'aquesta manera acabar en la situació que s'ha patit així en aquesta casa, que era endarrerir una i altra vegada els debats que necessitaven immediatesa a través de comissions que o no se convocaven o quan se convocaven tenien tres punts en l'ordre del dia, endarrerint durant, inclús ha arribat a ser any, un any sencer, un debat que la gent en el carrer volia escoltar, saber els posicionaments de tots els seus representants. I això era el que passava en aquesta casa. I per això és necessari també una reforma global del reglament. Per a finalitzar, anunciar el nostre vot favorable a la proposta del grup popular, que no és per res, però que bé podrien haver tramitat en una esmena en la tramitació parlamentària,
però en qualsevol cas sí que considerem que el nom de justícia és interessant que aparega en el nom de la comissió per la seva rellevància inqüestionable. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora diputada.